Bona nit. Un minut de silenci més que contingut. Com a la resta de municipis de Catalunya, Cardedeu es va aturar un minut i mig dilluns al vespre per recordar les 129 víctimes de l'atemptat terrorista de divendres a París. En un comunicat, l'Ajuntament ha condemnat els atacs que, diu, demostren una vegada més que la barbària no només no té ni creença religiosa ni nacionalitat, sinó que no compta amb cap justificació possible. El consistori també reclama a la resta d'Europa que sàpiga respondre a aquest crim i, citem textualment, ho faci amb serenitat, sense deixar-se endur per discursos islamòfobs, racistes i xenòfobs que no responen als valors fundacionals de solidaritat i drets humans. Finalment, el comunicat també reclama als països europeus que l'atemptat no faci restringir els drets de totes aquelles persones que en aquests moments busquen acollida a Europa, moltes de les quals fugen de la mateixa crueltat al país de Síria. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de les reaccions als atemptats de París, però també tractarem altres temes. Comencem. Com us dèiem a l'inici de l'informatiu, a dilluns desenes de cardedeuencs es van concentrar a la plaça de Sant Joan per condemnar els atemptats terroristes de París i Saint-Denis. L'Ajuntament ha fet un comunicat de rebuig taxatiu als crims, però també ha demanat una resposta a Europa no només per aturar els atacs, sinó també per donar resposta als refugiats que fugen d'atemptats diaris com aquests a Síria. Bé, ens hem congregat, la veritat és que ens va agafar, com a tothom, de manera, òbviament, no per sorpresa, això el divendres a la nit. En aquells moments difícil de reaccionar sobre què havíem de fer com a municipalment, a través de l'Ajuntament, què s'havia exactament de convocar. I avui, després d'una conversa amb els regidors, hem decidit fer aquest acte de concentració per mostrar el suport. No podem fer-hi res més que això, mostrar el condol per les víctimes, el suport a les famílies i expressar d'alguna manera el sentiment que ens acompanya, que és de desolació. Fa certament por, per dir-ho d'una manera, encara que algú s'ha de sobreposar aquest sentiment. Avui mateix he escoltat una estoneta del president Hollande de França explicant com entomava el poble francès aquesta situació, i la veritat és que encongeix el cor pensar doncs, que realment es pot emprendre, pot començar una dinàmica que no reconforta ningú, que no se sap quin és el final, que d'entrada sembla que pot complicar les coses, però per altra banda s'ha de pensar doncs, que és un estat francès que té coneixement de l'estat de la qüestió i que, per tant, si ho entoma d'aquesta manera, alguns motius deu tenir. Canviem radicalment de tema i ara us parlem d'una iniciativa que ha impulsat un grup d'empresaris de Cardedeu. Es diuen Professionals Independents de Cardedeu i el que fan és molt senzill. Mantenen els seus propis negocis però treballen plegats en projectes comuns. Diuen que és la millor manera d'afrontar la soledat de l'autònom. Professionals Independents de Cardedeu. Així és com s'anomenen la Míriam, la Txell, la Marta, en Sergi i en Jaume, un grup d'empresaris de Cardedeu que col·laboren entre ells. Cadascú té la seva pròpia empresa i la seva àrea de treball particular, però treballen plegats. El seu primer projecte comú ha estat una botiga de productes a granel. Vaig trobar una targeta d'ells, que tenen unes targetes on surten tots. Jo no necessitava un interiorista i em vaig trobar amb la Míriam. I ja que això, una cosa va portar a l'altra. Bueno, en aquesta botiga m'he encarregat de fer el que és tota la reforma. Des de bueno, fer terres, parets, sostres, il·luminació, mobiliari... Jo faig tot tipus de publicitat i regal d'empresa i en aquesta botiga el que he fet són les bossetes de paper per posar-hi els productes. Pues la meva aportació ha sigut el disseny de lo que és la marca, el logotip, després fent els flyers, etiquetes... Al tenir impremta, doncs, fer tot el que és el tema papereria, el tema paper. Doncs, vale? La fotografia que tenim aquí darrere, els flyers, les targetes, les etiquetes, en vinil també. L'aportació que vam fer, bueno, que vaig fer, va ser el tema de la publicitat, diguem, exterior, el que són els vinils que ja es ficaran dintre poc a la façana. Tots ells recomanen treballar en xarxa i destaquen, sobretot, el fet de sentir-se més acompanyats a l'hora de treballar. Nosaltres recomanem per altres grups
que puguin treballar igual, vull dir, perquè tothom, hi ha un moment que quan ets autònom, hi ha moments que et trobes molt sol. Però és recomanable doncs, que s'uneixin altres grups de gent que tinguin una afinitat professional i personal i és molt enriquidor poder-ho treballar així. I tens un telèfon que tota l'hora va sonant, ping, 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 i això estàs, notes que doncs, hi ha algú més que està amb tu sol. Diversos autònoms s'han interessat ja per aquesta fórmula de col·laboració que han establert els 5 cartadeuencs. I una informació que encara no us havíem donat respecte del darrer ple municipal és que es va acordar una congelació de l'IBI, l'impost de béns immobles que es paga quan es té un habitatge o un local en propietat. Això sí, en canvi, hauran de pagar més aquells que tinguin una propietat gran que no sigui un habitatge. Hi ha també una bona notícia per les terrasses. Es podran instal·lar a partir del mes d'abril. L'impost de béns immobles queda congelat per a la majoria de cardedeuencs aquest any. En canvi, hauran de pagar més, un 10% de recàrrec, als propietaris d'indústries, garatges, oficines i comerços grans. Pel que fa a les taxes, bona notícia pels negocis de restauració, ja que el ple va acordar ampliar el període d'instal·lació de les terrasses d'estiu, que començarà a l'abril. Una altra ajuda per beneficiar l'obertura dels petits negocis és que fins ara hi havia una única tarifa de 600 euros i a partir del 2016 s'estableix una quota de 300 euros per la comunicació prèvia d'obertura d'activitats de baix risc i una de 150 per a les activitats innòcues. La taxa del cementiri també s'ha modificat per afegir els nous columbaris, amb una tarifa de 280 euros per concessió, de 60 euros per lloguer i de 30 euros per inhumacions o exhumacions. Les noves ordenances fiscals es van aprovar amb els vots d'Esquerra, la CUP i el PP, el vot en contra de Convergència i Gent pel Canvi i l'abstenció del PSC. La Fundació Viver de Bell-lloc, que promou la inclusió social i laboral de persones amb discapacitat, ha celebrat la primera edició dels Premis Compromís, uns guardons que pretenen reconèixer i premiar aquelles entitats que han col·laborat amb la Fundació. La primera entrega dels Premis Compromís de la Fundació Bell-lloc ha guardonat 8 organitzacions per la seva col·laboració amb l'entitat. El primer en rebre el premi ha estat el diari El 9-9, que ha recollit el guardó al mitjà de comunicació Compromès. Televisió de Cardedeu ja estava nominada. Els ajuntaments de Granollers i de Cardedeu han estat guardonats amb els Premis Compromís i Fidelitat i Premi a l'Administració Compromesa, respectivament. En l'àmbit privat, també Aigües Ter Llobregat, les empreses Novartis, Ferimet i la cardedeuenca Demco, així com les petites empresàries Meritxell Roca i Cristina Candelic, han rebut el guardó. També ha rebut una menció especial el projecte d'inserció de persones en risc d'exclusió de Parcs Naturals de la Diputació de Barcelona i l'obra social de la Caixa. En total, doncs, 8 guardonats entre una trentena de candidats. Els premis han estat la millor manera que ha trobat la Fundació per agrair el compromís amb tot totes aquestes entitats. Nosaltres estàvem més acostumats a rebre els premis que no per donar-los. Però quan vaig veure realment que donant nosaltres el premi que estàvem fent era un acte d'agraïment i de reconeixement i de suport als nostres col·laboradors, vaig trobar que era fantàstic. Després de l'entrega de guardons, s'ha sortejat un lot de productes de la Tavella i la presidenta d'honor de la Fundació, Lluïsa Oller, ha clausurat l'acte. El PAM, el Festival de Poesia Manta de Cardedeu, està a ple rendiment des d'aquest cap de setmana. Una de les propostes en què ens hem fixat de les diverses activitats que proposen durant aquests dies és un espectacle que combina el rap amb la poesia. El projecte ha nascut a les aules dels instituts. Més enllà de les rimes i més enllà d'un ritme, en el rap hi ha missatge. I aquest és el punt de partida en aquests tallers on s'utilitza el rap per afrontar amb creativitat i una mirada crítica conceptes com el racisme o la xenofòbia. El leitmotiv una mica d'aquests tallers és la discriminació racial o el racisme, vale? I la xenofòbia. Una mica és el motor que d'alguna manera a mi personalment i a alguna altra gent ens motiva més per patejar-nos les aules una mica i a través del rap intentar reflexionar críticament sobre aquests problemes.
problemes, però una cosa que els he comentat ara, efectivament, és que moltes vegades altres tipus de discriminacions estan fins i tot a vegades més presents a la seva edat i no en són fins i tot tan conscients. No? I el sexisme, moltes vegades a través del llenguatge i també especialment l'homofòbia, segurament serien un exemple claríssim, no? Aquesta idea de insultar-se, no? Dient-se bollera, maricón, no sé què, no? I aquesta idea, quan s'adonen una miqueta que si es poguessin sentir interpel·lats negativament, ells es sentirien malament, potser bueno, això els convida a fer un ús més crític, diguem, del llenguatge en aquest cas. Els temes de rap, com els adversaris, són un mirall de la realitat que ens envolta. Un mirall que sovint volen trencar per ser conscients de tot el que encara s'ha de canviar a l'entorn més proper. Depèn del nano, depèn de la zona, depèn de la classe, depèn del barri, no? Jo crec que molts, no? Quan hem preguntat, per exemple, si havien vist pintades d'aquest tipus, creus cèltiques, esbàstiques, etc., i simbologia nazi i feixista, tots han dit pràcticament que sí, que els hi sonava, no? Per tant, evidentment, i a mi em consta que és una problemàtica que existeix, més o menys latent a Cardedeu, per exemple. Per tant, sempre està bé conscienciar, no? Perquè també són edats en les que aquests plantejaments una mica doncs, sempre simplistes, estereotipadors, que volen explicar la realitat complexa a través de doncs, etiquetes i generalitzacions absurdes, doncs, poden fer més forat, no? És més fàcil que facin forat. Bueno, ens ha ficat un videoclip sobre un rap, no sé com es deia. Bueno, i ha preguntat que si veiem algú raro, i bueno, ningú s'ha donat compte i era que ninguna dona rapejava. Però perquè ja ho trobem com normal, que no apareguin dones. Que el masclisme bueno, està bastant propagat, per dir-ho així. Que ho trobem normal, però no s'hauria ni d'acceptar ni res. Si hi ha alguna paraula amb la que jo em paro i per tant allò una rima, necessito practicar-ho, deu altres. És una cosa que es faci així a l'alcap, concentrat com si fes un examen. La gran batalla del taller, enfrontar-se al paper en blanc per omplir els compassos d'idees i bons versos. Bueno, clar, això ja és una mica l'experiència personal d'haver fet tallers i sobretot personal d'haver escrit moltes vegades. És a dir, entenc quins són els reptes quan has de posar-te a escriure alguna cosa, doncs la càrrega del paper en blanc, no? De no saber per on començar. Llavors intento doncs, donar instruments, des d'instruments tècnics, estilístics, reflexionar una miqueta sobre què podem fer amb el llenguatge, pensar en rimes, etc, etc, fins sobretot aquesta part inicial, que també és bastant important, jo crec, per experiència, que és convidar-los a que pensin alguna idea, una manera d'afrontar la temàtica, perquè si no moltes vegades es posen a escriure, es poden posar a escriure des de zero i en base sobretot prioritzant formalment el tema de la rima, però que llavors no quedi molt clar el missatge. Llavors la idea és on reflexionem i pensem del que hem estat dialogant, què ens interessa triar, si volem inventar-nos una història, si volem parlar d'alguna experiència que hem viscut, que pugui ser interessant, i un cop tenen clar més o menys de què escriure, jo crec que després és molt més fàcil intentar trobar rimes i provar-ho. I al final és ja l'element més pràctic de mesura que van escrivint, anar provant, que és el que realment jo crec que és més xulo del taller, no? Quan després surten i rapegen i tot plegat. Amb actitud i sense vergonya, vale? Tothom atent, 3, 2, 1, fotli! No tengo límites, quiero bailar. El que diga que no es un deporte, que se vaya de aquí ya. Quiero ser un cisne que viaja. En Pau els aconsella en actitud, en ritme i en estil, deixant que els joves triïn les paraules. Bueno, al principi, clar, et quedes en blanc, però és pensar i no sé. Al final m'ha sortit quatre línies, però... Bueno, jo he parlat una mica sobre com la gent canvia, o sigui, no és la mateixa per al que diran o... I que, bueno, això, que intentin, que no importi tant. I han parlat molt sobre no, el color de pell, la homofòbia també. Bueno, hi ha de tot, una miqueta. La gràcia és, evidentment, jo no poso una pistola al cap, diguéssim, a ningú perquè parli de res en concret, però sí que, evidentment, si tu parles d'alguns quants temes abans, és més fàcil que surtin i aflorin, que a vegades surten temes doncs, més llocs comuns d'aquesta edat, com el tema de l'amor romàntic o de l'amistat, etc etc, que alguns estan bé, altres depèn de l'enfoc, no? Però, bueno, només que un bon percentatge de l'aula ja reflexioni sobre el que hem estat parlant al principi, jo crec que ja val la pena, i passa, realment passa. Fan un esforç per pensar i reflexionar críticament sobre aquests temes. Jo crec que van sortint i aquest taller, per exemple, que has vist, jo crec que és una mostra. 3, 2, 1, va! Del rap és l'odi, cap als feixistes, homòfobs, nazis, saps, noi? Del rap és l'amor, cap als acompanyants, del rap, la música naix en ciutadans. Creen amor, estimen totes les zones, per lluitar tothom, sense discriminar ningú. Per després les bases, tots formen sol, i t'olvides de cosa que hem creat. I els feixistes d'aquests pobles, pensant-los a pou, aquells nobles, de fer-me de tot, d'aquells nobles. Bravo! Bravo!
L'artista de Cardedeu, Cristina Núñez, exposa des de fa uns dies a Granollers. Ha preparat una exposició de fotografies fetes a nois i noies d'entre 13 i 23 anys, a través de les quals aquests joves expressen les seves emocions. És una informació dels companys de Vallès Oriental Televisió. Són dues de les 10 joves que han participat en aquest projecte, batejat amb el nom de TNG Teenagers Granollers. L'exposició ha resultat de 5 mesos de feina al taller de l'artista Cristina Núñez, amb la fotografia i l'autorretrat com a eines de treball autobiogràfic. Tot aquest grup, que a més han compartit molt entre ells, no?, i entre ells i elles, hi havien també dos nois del centre penitenciari a Quatre Camins que sortien especialment pel taller, o sigui que aquests nois també han treballat amb les noies de l'Institut Bellera. He après a ser jo mateixa realment. Hi havia fotografies que les mirava i ni em reconeixia. És a dir, realment he pogut conèixer una faceta de mi que no coneixia. Jo, bueno, no sóc una persona molt tímida, però hi havia temes que no podia treure. I bueno, amb això de les fotos ho podia transmetre amb les fotos sense parlar jo, llavors era més fàcil. A la mostra també s'hi han incorporat els treballs dels 45 alumnes del Centre Vallès, que durant una setmana del mes d'octubre han realitzat un taller intensiu. En l'àmbit d'esports, avui destaquem que el Dakar 2016 ja escalfa motors. L'equip Epsilon ha enviat avui cap a l'Argentina els seus 3 camions. Aquest any l'equip vallesà hi participa amb 2 camions d'assistència i un de competició. És l'edició número 29 en què l'equip Epsilon participa al Dakar. Tot a punt pel Dakar 2016, l'equip Epsilon, amb els seus camions rumba a Buenos Aires per iniciar el rally més conegut arreu del planeta. Fa gairebé 2 anys, aquest equip va ser intervingut a França amb 1.400 quilos de cocaïna en un dels seus camions, quan tornaven de l'edició Dakar 2014. Tot i la detenció i empresonament de 3 membres de l'equip, el cas contra ells va quedar finalment arxivat. Un dels inculpats, abans d'arxivar-se, va ser el director de l'equip, David Oliveres, que va estar en una presó francesa durant més de 6 mesos. Aquest veterà del Dakar considera que l'edició d'enguany té certs problemes d'organització. Fins a l'última hora no vam saber que el recorregut perquè Perú es va retirar i es va haver-hi projectes que es van parar perquè no s'havia recorregut. Presenta una mica diferent aquest ratll perquè hi ha menys sorra allà on es va, però centre Bolívia ja és incògnita, no sabem a dintre Bolívia què és el que es farà. Encara no sabem ni els participants que som. Aquest ratll, al passar tot això que es va retirar el país aquest, està una mica descontrolat. El Dakar 2016 començarà el proper 2 de gener a Buenos Aires i acabarà 2 setmanes més tard a la també ciutat argentina de Rosario. I encara no deixem els ral·lis perquè, com us hem anat explicant al llarg d'aquests mesos, en Didac Soto i en Marc Solsona participaran a la propera edició del Maroc Challenge, un ral·li solidari que els durà pel Marroc durant el mes de desembre. Aquests dies es dediquen a fer els últims preparatius del viatge. Últims preparatius abans de marxar cap al Marroc. Aquests dies, en Didac i en Marc es dediquen a deixar-ho tot a punt per participar al Maroc Challenge. Bé, per preparar el viatge, bàsicament el que estem fent aquests dies sobretot és estructurar tot el maleter del cotxe, que és una de les coses amb més feina, ja que el maleter és petit i el material a portar és molt. Estem contactant amb desguassos i tallers que tenen peces del Suzuki per poder començar a agafar peces més delicades de recanvi, que pot ser que allà baix ens trobem amb problemes de subministrament d'aquestes peces o que trenquem alguna. I sobretot estem preparant tot el que són els mapes, els tracks que hem de seguir, els dispositius GPS. Cap al Marroc s'enduran material de recanvis i mecànica, estris de rescat i seguretat, material solidari i les seves maletes. Ara mateix diuen estar nerviosos per poder enllestir-ho tot, però alhora emocionats de poder posar-se a prova durant el ral·li i veure com respon el cotxe i ells mateixos. A partir del dia 3, doncs, tindran 2.800 quilòmetres per comprovar-ho. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Ara es deixem amb un nou capítol del Petites Batalletes, que en aquesta ocasió explicarà que Cardedeu va ser un dels primers municipis de Catalunya en què es van començar a impartir classes de gralla. Més informació en directe, com sempre, el dilluns a partir de 2:15. Bona nit.